És una iniciativa, una proposició de llei que surt fora de l'àmbit competencial català i que, per tant, que la Conselleria d'Economia i Hisenda agafi aquest impuls i aquest lideratge per a donar resposta a una necessitat de país com és l'exclusió financera avui per avui, doncs com a Associació Catalana de Municipis només podem donar, doncs en aquest cas, el nostre ple recolzament i la nostra complicitat a tirar endavant aquesta proposició de llei que s'haurà de debatre i s'haurà de tindre, si s'escau, doncs el tràmit parlamentari corresponent a les Corts espanyoles, però que en qualsevol cas avui ens trobem amb una situació que gran part dels caixers automàtics del nostre país doncs, s'han reduït. També les oficines bancàries, en els últims 12 anys s'han reduït pràcticament 6.000 oficines bancàries i que estem a la meitat de lo que seria a la meitat de lo que seria els caixers automàtics. I, per tant, això vol dir que hi ha molts municipis, gran part, la meitat dels municipis del nostre país, que un 48% que no tenen possibilitat d'efectiu. I estem parlant d'un tema social. Estem parlant, doncs, que la gent gran, amb l'escletxa, en aquest cas financera, no pot executar, no pot desenvolupar-se la seva autonomia en les plenes condicions. I, per tant, aquesta iniciativa, aquest lideratge emprès per la Conselleria d'Economia i Hisenda, doncs, hem de donar tot el suport per poder-ho tirar endavant amb aquesta proposició.